Tot seguit us presentem la pel·lícula La pròxima vez apuntaré al corazón. La pel·li retrata la investigació i persecució d'un assassí en sèrie a finals dels anys 70 que aterroritza una regió rural de França. Un thriller gal ple d'ambigüitats que brinda l'oportunitat a Guillaume Canet de fer un paper memorable. Cédric Anger, el director d'aquesta pel·lícula, va començar a escriure als 18 anys a Cahiers du Cinéma. I ha estat guionista de Según Mathieu, L'homme qu'on aimait trop, i també ha dirigit Le Tueur, L'Avocat i aquesta. Sí, puedo, yo puedo hablar un poquito español, pero no soy seguro. Para mí, soy muy contento de ser en este festival. No es una película de fantástico ni horror, pero es el, para mí es el portrait, el retrato de un hombre que está en guerra contra todo el mundo y porque no puede ver sus propios deseos y j'arrête là. C'est quelqu'un qui se cherche, Et la plupart des films de serial killers sont souvent, on prend le parti pris de l'enquête. Et pour le public, du coup, le serial killer, tant qu'on ne l'a pas attrapé, grossit dans l'esprit des gens. Et moi, je voulais faire l'inverse et qu'il commence en étant un peu fascinant et qu'il le soit de moins en moins. És una persona que s'està buscant a si mateix. Llavors, en la majoria d'aquest tipus de pel·lícules sempre s'ha centrat més en la investigació, no? I el públic a la vegada té més ganes que atrapin l'assassí. En canvi, aquí és al revés, no? Jo el que vull és que sempre aquestes expectatives vagin de més a menys. Alors, moi j'adore les films d'horreur et les films fantastiques, mais comme là c'est une histoire vraie, c'était absolument impossible de se livrer à des fantaisies par rapport au sujet pour ne pas dénaturer l'histoire véritable. És una pel·lícula que no és de terror ni de fantasia, sinó que està basada en fets totalment reals, no? I és impossible doncs llibrar-se d'aquest aspecte real, no té res a veure amb la fantasia. Sinon j'aurais eu des problèmes évidemment avec des problèmes judiciaires quoi. Sinon faut aussi acabar tenir problèmes també de caràcter judicial. Pero pero yo pienso que todos las películas fantásticas son fantásticas. Porque es la lucha de la luz y la oscuridad, et sur l'écran. Sur la pantalla. Sur l'écran, comme le cinéma est quand même un art artificiel, tous les personnages sont un peu des fantômes, quoi. Et comme que à la pantalla, tous les personnages sont artificiels, també sont tous comme un mica uns fantasmes. Je ne vais pas vous en dire plus et je vous souhaite une bonne projection. No us dic res més, no us vull dir res més, i ja doncs gaudiu de la projecció.